Bé, bon dia. Gràcies per ser totes i tots aquí. Vam pensar que una xerrada divulgativa sobre la guerra de successió i Tona, dic la guerra de successió que ja sabeu que pràcticament són els fets bèl·lics que acaben pràcticament amb l'entrada a Barcelona de les tropes de Felip V un 11 de setembre, l'11 de setembre de 1714. Deia que vam pensar que lligar guerra de successió i Tona amb una petita exposició, o no tan petita, Xevi, podia completar molt bé la diada d'enguany. I qui millor que en Xevi, que ens pot parlar del paper de Tona en aquesta guerra, a vegades un paper passiu, anecdòtic, a vegades no tan passiu ni tan anecdòtic. Tot i que segurament el coneixeu, faig una petita presentació del nostre conferenciant. En Xevi Camproví Pla va néixer a Tona l'any 1965. No sabia si dir-ho. Gràcies, Pepeta. Per tant, felicitats, Pepeta, i felicitats, Xevi. Les mares sempre se les ha de felicitar. En Xevi és professor d'Història Moderna i d'Història del Periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona. Pel que fa a la formació en Història, és doctor en Història Moderna per la Universitat de Barcelona, màster en Estudis Històrics per aquesta universitat. D'altra banda, pel que fa al vessant del periodisme, és llicenciat en Periodisme i en Comunicació Audiovisual per l'Autònoma. Com a periodista va treballar al diari Avui, el setmanari El Temps des del 2005 al 2011 i ha col·laborat en diverses publicacions, com per exemple la revista Sàpiens. Com a historiador, s'ha especialitzat en l'estudi de la impremta i la premsa antiga, la circulació de la informació i la comunicació a l'època moderna i més recentment, ara ho comentàvem, a l'estudi de l'ensenyament primari entre els segles XV i XVIII, també l'època que correspon al període modern. Els llibres que ha publicat reflecteixen precisament aquests camps de dedicació i d'estudi. L'impressor Rafael Figaró i la premsa a la Catalunya del seu temps, que era la tesi doctoral, la premsa a Catalunya durant la Guerra de Successió, de les publicacions de la Universitat de València, és del 2016, la revolució de la impremta, la contribució de la tipografia al desenvolupament de la Catalunya moderna, aquesta publicació, aquest llibre, és del 2020, i en premsa els mestres de Minyons i l'ensenyament públic a la Catalunya moderna, entre, com dèiem, els segles, en aquest cas, XVI fins al XVIII. De reconeixements n'ha tingut molts. Jo faré referència només als reconeixements més recents. Premi Crítica de Serra d'Or, modalitat Recerca Humanitats del 2019 i Premi Plana de Vic del 2019, que el convoca el Patronat d'Estudis Osonencs, oi? Bé, moltes gràcies, Xevi, moltes gràcies per haver acceptat de seguida de ser aquí, a casa teva, un dia com avui. Moltes gràcies per la teva generositat, i no és un tòpic,
I moltes gràcies a totes i tots per la vostra participació en els actes de la Diada. Agraïts. Moltes gràcies. Hola, sí, se'm sent bé? Molt bé, moltes gràcies, alcalde, regidors, tonencs, tonenques. No cal que us digui que em fa una il·lusió tremenda estar aquí davant de vosaltres. Avui, en un dia com avui, no perquè sigui el meu aniversari, sinó més aviat pel dia que celebrem o que commemorem. Bé, jo el que us proposo és fer un petit recorregut de com es va viure a Tona la Guerra de Successió. Sí, vaig a poc, mare, a poc a poc. Bé, això de tenir la mare a prop ja se sap, Doncs això, fer un petit recorregut de com es va viure a Tona la Guerra de Successió. No sé si veieu bé la pantalla. Sí? Ara jo us projectaré una sèrie de documents antics, complexos de llegir, però com que els llegiré jo, crec que entre tots els podrem seguir. Si veiéssim que, Lluís, si veiéssim que la llum, no sé si treure llum d'aquí, ja ho veurem. Si ells no ho veiessin bé, podem treure llum. Serà una mena de divertiment, això d'aquests documents. Són documents que parlen de Tona, que no és fàcil haver-los trobat, més aviat els he trobat de casualitat, perquè com sabreu, segurament sabeu, els arxius de Tona, per circumstàncies que ara no hi entrarem, el parroquial va desaparèixer i el municipal també pràcticament està tot desaparegut. Aleshores, què ha passat aquí? Que jo, fent la meva tesi, anant pels arxius de Barcelona, tot un em trobava un document que parlava de Tona. Dic, ostres, tu, Tona, i l'anava guardant, no? I bé, doncs algun d'aquests documents són els que veurem avui per explicar aquesta petita, com deia l'alcalde, aquesta petita intervenció, encara que sigui modesta, de Tona a la Guerra de Successió. Passa'm, sisplau, la primera diapositiva, Lluís. Bé, això és una carta que els jurats de Tona van enviar a la Generalitat de Catalunya l'any 1641. Aquesta data no correspon a la Guerra de Successió, sinó a la Guerra dels Segadors. Però ara veureu per què us poso aquest document. Passa'm diapositiva, Lluís. Veieu, aquesta carta l'envien els jurats de Tona destinada als senyors diputats del Principat de Catalunya, guardi Déu a ses senyories en Barcelona. Això és la banda darrere de la carta, perquè en aquesta època no es feien servir sobres. Es feia la carta, es plegava i a la banda darrere s'hi posava el destinatari. Anem a llegir-la. Lluís, sisplau. Los jurats del terme de Sant Andreu de Tona suplicam... Ho veieu bé? Perfecte. Suplicam a ses senyories nos vullen enviar un ordre en què no es facin ballades que diumenge pròxim vinent se balla en dit terme. Ha donada llicència lo batlle i jurat en cap. Retenim això, batlle i jurat en cap. Després en parlarem. Sent un home jove i encontrat. Contrat seria com molt tirat endavant, I en dies passats li mataren un germà i és home de venjança. Nosaltres, o sigui els jurats, los ho havíem dit, que no convenien ballades, sent-lo temps tan atreballat, recordem, Guerra dels Segadors, estem? Passa'm diapositiva, sisplau, Lluís. No volen estar per nosaltres. Vist lo perill que està en lo terme d'un escàndol, nos ha aparegut donar avís a ses senyories i així se serviran de donar ordre per al mateix portador, o sigui pel correu que ha portat la carta, que donés la resposta, per guardar-nos del perill que està en ballar. Guarda Déu a ses senyories, avui, els 23 de maig de 1641. O sigui que s'estava organitzant un ball i semblava que hi podia haver-hi algun problema. Algú sabria dir quin fenomen es veu reflectit en aquesta carta? Quin fenomen? Un fenomen molt conegut, molt potent, que va tenir molta transcendència a l'època del barroc, a l'època moderna, als segles XVII i també al XVI. Algú li sona aquest fenomen que es reflecteix en aquesta carta? Si us dic, per exemple, Perot Rocaguinarda, de quin fenomen estaríem parlant? Del bandolerisme, molt bé. Doncs al rerefons d'aquesta carta, d'aquest problema que hi ha aquí, hi ha el bandolerisme. No el bandolerisme entès com a saltejador de camins, allò que també hi eren, sinó guerra de bàndols entre bàndols senyorials. En aquesta època hi havia dos bàndols, els nyerros i els cadells, i estaven enfrontats els uns amb els altres per interessos senyorials. Aquesta carta reflecteix això que deia de la venjança, que li mataren un germà en el jurat en cap. Però bé, això no és el que he vingut a parlar jo avui, simplement és una curiositat. Jo he triat aquesta carta perquè m'interessava, sobretot per les firmes de qui firma.
Mireu, Pere Molera, jurat segon. Francesc Gelec, jurat tercer. Jaume Romeu, jurat quart. Noms molt tonencs, Podria n'hi ha algun d'aquí, de Romeu, de Molera o de Gelec? Qui eren aquests jurats? Doncs aquests jurats eren senzillament els regidors de l'Ajuntament de Tona, que en aquell moment no es deien ni regidors ni es deia Ajuntament, sinó que es deia Consell i els regidors eren els jurats. I qui era aquell jove encontrat que era el jurat en cap i batlle? Ara explicaré per què era batlle també. Jurat en cap, bàsicament. Qui era aquell? Doncs era el senyor Amadeu Lleopard, en el seu moment, era, amb tots els respectes, era l'alcalde de Tona, que no es deia alcalde, sinó jurat en cap. Passa en diapositiva, sisplau. Anem a veure, doncs, quina era l'organització municipal a Tona i a la majoria de pobles de Catalunya, no era exclusiu de Tona, evidentment, abans de 1714. Un Consell General, a dalt de tot, on es reunien de tant en tant, potser un cop l'any, només en ocasions molt assenyalades, els principals caps de casa dels pobles. Si us dic Consell de Cent, us sonarà més. El Consell de Cent era el Consell General de la ciutat de Barcelona, que en aquesta època només tenia 144 membres, no hi havia tota la ciutat representada, però sí que en els pobles més petits hi havia una representació molt més elevada, percentualment. Doncs aquest organisme reunia un cop l'any, dos cops l'any, quan hi havia una decisió gran per prendre o quan s'havien de fer les eleccions de nous càrrecs. Ho anirem veient de mica en mica tot. Consell Ordinari, aquest era el més important. A Barcelona se li deia el Consell Ordinari de 36 o Trentenari, perquè estava format per 36 persones, de tots els estaments, representant a tots els estaments. Era un òrgan més reduït, que podia tenir 36, en podia tenir 20, en podia tenir 10, que era el que prenia les decisions al dia a dia. Les decisions importants, aquests es reunien cada 2 o 3 dies, o 4, com convenia, i prenien les decisions importants. Els jurats ja els hem vist, el jurat seria el poder executiu. Rebien les ordres del Consell Ordinari i les executaven. També prenien decisions pel seu compte, però bàsicament feien el que els manava el Consell Ordinari. Ja els hem vist, en alguns pobles Tona en tenia 4, d'altres pobles en tenien 3. A Barcelona eren els 6 consellers, l'equivalent eren aquests jurats, perquè a Barcelona se'ls deia consellers. A Vic també se'ls deia consellers. I com se'ls deia a Lleida, Cervera, Tàrrega i Terres de Ponent? Algú se li acut? Paers, molt bé. Els que ara diuen paers, a Lleida, els jurats, allà se'ls deia paers. Doncs eren aquests. I ara sí, anem a veure el batlle. Qui era el batlle? Algú dirà, era l'alcalde. No, doncs en aquesta època no era l'alcalde. El batlle era un oficial reial que tenia al seu càrrec l'ordre públic i la justícia. Justícia de proximitat. Era, per dir-ho d'alguna manera, una mena de policia i jutge a la vegada. Per què hem vist que en aquell document posava batlle i jurat en cap a la mateixa persona? Doncs gairebé amb tota seguretat, perquè el batlle havia mort i abans no en nomenaven un altre, el jurat en cap va exercir també la facultat de ser batlle. Però normalment era 2 càrrecs separats i el batlle, ja us dic, no era un càrrec municipal pròpiament dit en aquesta època, sinó que era un oficial del rei destinat a tots els pobles. Molt bé. Anem bé? Sí? Anem bé? Perfecte. Vinga, doncs, passa en diapositiva, Lluís, sisplau. Ara, una cosa molt interessant de l'època aquesta en què estem. Quin nom li donaríem a aquesta cosa blava que es veu aquí? Quin nom li podríem donar a això? Un sac, molt bé, perfecte. Li podríem dir bossa, també, però li diem un sac. I amb la paraula sac, quin verb podem formar? Saquejar? No. Què fan els pagesos quan posen el blat a dintre el sac? Ensecar, molt bé. Aquesta és la paraula, però no és ben bé la que busquem. La que busquem és insecular. La inseculació. La inseculació era el procediment, el sistema d'elecció de càrrecs a l'època moderna. Mireu, el que es feia era apuntar els noms en un paperet, ficar-los dintre d'aquestes capsetes, això que sembla un Kinder sorpresa, a dintre, amb el nom de cada possible, de cada potencial persona escollida, ficar-les totes a dintre la bossa i després, el dia que s'havien d'escollir els càrrecs, un minyó, un nen de 5-6 anys, una mà innocent, li deien, una mà innocent, un minyó, s'assenyava 3 vegades, ficava la mà dintre i treia un rodolí d'aquests, això se li deia rodolins, i el nom que hi havia dintre era el que resultava escollit pel càrrec. Era un sistema basat molt en la sort.
Però bueno, era un sistema de càrrecs diferent del que hi havia hagut abans, que era més xiadit, no? Per dir, això es va implementar a partir del segle XV. Malauradament aquesta foto no és de Tona, això és de Mataró, és del Museu Històric de Mataró. Ja ens agradaria poder tenir aquesta relíquia a Tona. Ho veieu bé, des d'aquí? Si us tapo m'ho dieu, Passem a la següent diapositiva, Lluís, sisplau. Anem a veure ara un altre text, un altre document que ens explicarà una mica millor aquesta organització municipal. Aquest document és posterior a 1714, és de cap a 1730 o una cosa així. I és un informe de la Real Audiència de Barcelona, el màxim òrgan consultiu del govern de Barcelona i també Tribunal Superior, en la que recollien la llista dels batlles i regidors, parlem de 1732, llavors ja eren batlles i regidors, que hi havia a Tona en aquell moment, no? Que es diu Baile, Josep Moles, Labrador, tal qual. Bé, però jo el que vull d'aquest document no és la llista aquesta, sinó que, curiosament, aquesta llista, aquest informe, explica com estava articulat el municipi de Tona políticament abans de 1714. Passa'm diapositiva, sisplau, Lluís. Tona i Collsuspina, en aquesta època Collsuspina formava part de Tona. I què ens diu el document? Comprende villaje y masías, las casas del lugar son 82 y las masías 71. Los vecinos 268. Quan es parla de veïns, es refereix a homes i majors d'edat, més de 25. Aquí no hi comptaven, quan feien un recompte d'habitants, no hi comptaven ni les dones ni els nens, ni les nenes. Anaven així les coses. Però Tona no tenia 268 habitants en aquell moment. Si sumem 82 i 71, Masia 71, perquè també hi havia les de Collsuspina, Tona, Collsuspina, jo crec que són moltes, però no ho sé, ho agafem com a correcte. Suma 153. Els historiadors que estudien demografia, per norma, en aquesta època no hi havia censos. El primer cens és de 1717. Per saber el nombre d'habitants feien servir els fogatges, que era una manera de comptar les cases per pagar impostos. Els historiadors, quan tenen un fogatge davant que diu que tal poble tenia, com pot ser aquest, 153 cases, el que fan és multiplicar-ho per 4 o per 5, que seria la mitjana de gent que hi havia que podia viure en una casa, de mitjana. Podien ser molts més, podien ser menys. És una mitjana, és una especulació, que els historiadors es prenen aquesta llicència per poder comptar quanta gent vivia en un poble, quanta gent vivia a Catalunya en un moment donat, abans de l'època censal, durant l'època dels fogatges. Aleshores, si multipliquem 153 per 4 o per 5, ens surt entre 600 i 700. Que ja és això, perquè hi ha un cens efectiu de 1717 que ens dona 600 i pico d'habitants a Tona. Vull dir que és bastant aproximat, tindríem uns entre 600 i 700 habitants a Tona en aquesta època, a principi del 18, perdoneu. Molt bé, continuem. És de total jurisdicción del rei. Retenim-ho, ara ho explicaré. Continuem. Tiene Baile, que nombrava el lugarteniente i capitán general de este principado, o sigui, el virrei, o els seus representants, podia ser un veguer, el batlle general, que nombraba de 3 en 3 años de uno de los sujetos de la terna que se hacía por extracción. M'he oblidat de dir-vos que allò que feia el minyó, el sistema es deia insaculació i el fet de treure la bola se li deia extracció. L'extracció dels càrrecs, això m'he oblidat, important. Doncs tenim que el batlle s'extreia, es nomenaven 3 tios del poble per extracció, per sorteig, i aquests 3 noms, una terna, es portaven al virrei i ell decidia qui dels 3 era el batlle. No era ben bé una elecció imparcial, però era una terna de 3 persones. Continuem. Tenia 4 jurados, el poble de Tona, ja els hem vist, això no cal tornar-hi. Un clavario i 2 oidores de cuentas. Ara explicarem què eren. Que se sacaven a suerte por el dia de Sant Esteban. Ostres, doncs mira, a Tona, cada any, per Sant Esteve, es feia l'elecció de càrrecs municipals. Es canviaven els 4 jurats, el clavari, l'oïdor de comptes. Cada any per Sant Esteve es feia l'extracció de nous càrrecs. O sigui, tenien un mandat d'un any. Això era pràcticament a tot arreu, així, no sols a Tona. Que se sacaban el día de San Esteban de las bolsas respectivamente destinadas a ese fin. Podem passar. Y además de esto, consejo tenía Tona, que ya l'hem vist, el consell aquell. Aquest era l'ordinari, que constava de 10 persones, esto es, de 8 labradores y 2 menestrales. O sigui que el consell aquell ordinari, que era el que manava, estava format per 8 pagesos i 2 menestrals. Menestrals eren els artistes, fusters,
paraires que es dedicaven a la llana, molts paraires hi havia aquí, teixidors, feines de mà, que això eren els artistes, els menestrals, perdó, que se sacaban a suerte de 36 sujetos insaculados. O sigui que a Tona hi havia 36 persones que es deia habilitades, que complien els requisits per poder ser escollit pels càrrecs. Requisits com podien ser estar casat, no tenir deutes, saber llegir i escriure, molt important, això era un requisit. Insaculados en 2 bolses, o sigui, hi havia 2 bosses pel Consell, la dels pagesos i la dels menestrals. I d'aquestes bosses se n'estreien 8 noms d'una i 2 de l'altra, això cada any. Vull dir que qui eren els que manaven al poble? Els pagesos eren els que manaven al poble. Eren els que tenien més pes a dins del Consell General, Consell Ordinari. Continuem. Ara sabrem qui era aquest el clavari i qui eren els oïdors de comptes. Consistía el oficio de clavario en cobrar las colectas de los vecinos del término, o sigui, cobrar els impostos. El clavari era el caixer, era el que guardava a la caixa els diners, i ningú hi ficava la mà dins de la caixa, no hi ficaven la mà als jurats. Els jurats ordenaven, a través del Consell Ordinari, el pagament d'alguna d'una feina que havien fet, i el clavari era qui el pagava. Aquí no tocava ningú la caixa. Y 2 oidores de cuentas, el de oidores de cuentas, en mirar y reconocer las cuentas de todos los oficiales que habían terminado su ministerio. Després de Sant Esteve, els 2 oidors de comptes deien als 4 jurats, els que sortien, els que havien exercit un any, porteu els llibres cap aquí, els llibres de comptes, i miraven a veure que no s'haguessin embutxacat res. Què vol dir això? Que no hi havia corrupció? Bé, jo no diria que no hi havia corrupció, perquè de martingales en devien fer, com a tot arreu i com a tota la vida i com a tota la història. Però ho tenien bastant controladet, la cosa estava bastant controlada. Sí? S'entén fins aquí? Passa'm, Lluís, sisplau. Ara us explicaré allò de la jurisdicció que ens sortia allà, que diu que Tona era jurisdicció real. A Catalunya en aquesta època hi havia 3 jurisdiccions, la reial, la baronial i l'eclesiàstica. La reial eren els pobles que estaven sota domini directe del rei, a nivell de justícia, a nivell de cobrament d'impostos, etc. I la baronial i l'eclesiàstica estaven els pobles que pertanyien a una determinada baronia o a una determinada jurisdicció eclesiàstica, estaven sotmesos no al rei, sinó a un baró, a un noble o a un eclesiàstic. Anem a posar un exemple de baronial. El comte de Centelles. El comte de Centelles tenia sota la seva jurisdicció bastants pobles d'Osona i del Vallès, que li pagaven impostos a ell i ell administrava justícia. Tenien tota la justícia, el que es deia el mer i el mix imperi, o sigui, justícia civil i criminal, amb tots els uts, podien condemnar a mort, podien penjar un tio. I l'eclesiàstica, l'abat de Poblet, el monestir de Sant Cugat, que sota la seva jurisdicció tenien molts pobles i terres que dominaven, controlaven per motius d'herència medieval, que ara no hi entrarem, que cobraven els impostos d'aquells pobles i que administraven justícia. Això serien les jurisdiccions. S'entén? Passa'm diapositiva, Lluís, sisplau. Ara anem a un any molt important per la història de Tona. Retrocedim bastants anys, 300. 1401. Tona, en aquell moment, era jurisdicció nobiliària, jurisdicció baronial, aquesta paraula, perquè un noble que es deia el senyor de Planella havia comprat el terme de Tona. Però amb els tonencs no hi havia gaire bon feeling amb aquest senyor i van demanar al rei que ells volien ser jurisdicció reial i no baronial. I el rei Martí l'Humà, l'any 1401, va accedir i va recuperar Tona. Tona va passar a ser jurisdicció reial. De senyorial, de baronial, va passar a reial una altra vegada. El que passa és que el Martí l'Humà va fer una altra cosa. En vez de gestionar ell directament Tona, a través de la seva administració, va cedir Tona a una ciutat reial molt important. Li va cedir la potestat d'exercir la jurisdicció. I aquesta ciutat no era altra que Barcelona. O sigui que Tona va esdevenir carrer de Barcelona. És el que es coneixia com el privilegi del carreratge. De manera que els tonencs van esdevenir, el 1401, a tots els efectes, a tots els drets, ciutadans de Barcelona, amb tots els drets i les prerrogatives mateixes que tenien els ciutadans de Barcelona. I depenien jurídicament de la justícia del veguer de Barcelona. Si cometien alguna infracció, qui el jutjava era el veguer de Barcelona o el batlle general de Barcelona, no el de Vic. Això és molt important. Anem a veure, ara passa'm diapositiva, sisplau, Lluís. Anem a veure un exemple pràctic de com es podia articular en la pràctica, això del carreratge, com es podia, diguem-ne, experimentar a la vida pràctica. Això és el que es diu una al·legació jurídica.
és un text elaborat per un advocat, eren molt comuns a l'època, que servien per defensar les causes d'una de les parts en un judici. Aquí tenim discurs amb dret per part, està en llatí, per part del síndic de la ciutat de Vic contra els síndics i singulars, habitants, del terme de Tona. O sigui, hi va haver-hi un conflicte... Hi ha el Claudi Pagès, ens acompanya el Claudi Pagès avui aquí? No? No hi és? Bueno, només volia dir que aquest document no és de cap arxiu, sinó que és gentilesa del Claudi Pagès, que me'l va enviar ell, que el va comprar. Ell es dedica molt a buscar coses per internet, documents de Tona, i és gentilesa d'ell, això no és de cap arxiu, és una col·lecció particular. Bueno, doncs hi va haver-hi un plet, un judici entre els de Tona i els de Vic, entre els municipis de Tona i de Vic, perquè els de Vic volien cobrar comissió, volien cobrar un impost en els de Tona quan anaven a vendre productes al mercat de Vic. Anem a veure, passa'm diapositiva, Lluís, per favor. Aquí hi ha una sèrie de testimonis, són en Jaume Costa, Jaume Feu, Jaume Matavaques, Guillem Astori, Benet Falgueres, Segimon Cors, Jaume Coll, Joan Vilassís, Joan Gorimbau, Bernat Molist, Francesc Vendrell i Pere Ferran. Aquests tots eren tonencs i van donar fe davant del tribunal, davant del jutge, que aquesta frase que ve després era certa. Ells van donar fe que allò és veritat. I diu així la frase: «Los de Tona són carrer de la ciutat de Barcelona i gosen de les immunitats i prerrogatives de què gosen els ciutadans de Barcelona. I moltes vegades han vist que arribant a Vic, los de Tona, aportant mercaderies a vendre en el portal de Malloles, no els feien deixar penyores, com els feien deixar els demés, dient que eren francs i no pagaven drets i imposicions». O sigui que gràcies a aquell privilegi de 1401, històricament, els de Tona, quan anaven a Vic a vendre coses, no els podien cobrar cap imposició, cap comissió per vendre allò. Però es veu, això és de... Perdó, no dic la data, 1627 és aquest, 1627. Es veu que 200 anys després la cosa no estava tan clara i que sempre hi havia conflictes entre Tona i Vic. N'he trobats d'altres, de conflictes, també per qüestions de judicis, de jurisdicció criminal. Entre els de Tona i els de Vic no s'acabaven de posar d'acord. Simplement és perquè veieu un exemple pràctic de com s'aplicava a la pràctica aquest carreratge, aquest privilegi del carreratge. Sí? S'entén? Lluís, sisplau. Recapitulem, doncs. Què hi havia a Tona abans de 1714? Un Consell General, un Consell Ordinari, un govern format per 4 jurats, un clavari i 2 oïdors de comptes, el batlle, que administrava justícia, ja ho hem dit, els càrrecs eren escollits per insaculació i teníem el privilegi del carreratge. Això és a grans trets el que teníem a Tona abans de 1714. Lluís, algú podria dir, ostres, això era un sistema molt democràtic, no? Dic, home, democràtic, a veure, si estéssim en un poble que només tingués 30 cases, segurament aquests 30 cases, els 30 caps de casa, formaven part tots del Consell General, d'aquell gran Consell que era l'òrgan superior. Aleshores podríem dir que en aquell poble totes les decisions es prenien per votació, es votava en aquests consells, vull dir, les decisions es prenien per majoria de vots, tampoc ho he dit i és molt important. Es podríem dir que en aquests pobles hi havia una certa democràcia. A veure, tot eren homes, seria una democràcia molt patriarcal, però bueno, escolta, estem fa la sortida de l'edat mitjana, època moderna, és bastant interessant, però no podríem dir en el conjunt del país, de Catalunya, que fos un sistema democràtic. El que diem els historiadors és que era un sistema molt representatiu, i aquesta paraula és molt important, perquè totes les capes de la societat, fins i tot les més baixes, hem vist els pagesos a Tona, estaven representats en els òrgans de poder, o sigui, tenien veu i vot per decidir les coses en aquests organismes, o sigui, representativitat. Fins i tot a les Corts catalanes hi havia representativitat, perquè hi havia els cavallers, hi havia els ciutadans, hi havia els eclesiàstics. A Barcelona, al Consell de Cent, hi havia els cavallers, hi havia els mercaders, hi havia els notaris, hi havia els fusters, tothom. Imaginem-vos un fuster, avui en dia, que anés a Barcelona després de la seva jornada de treball a fer de regidor. Doncs en aquella època, els mindundis tenien la seva quota de poder, tenien la seva participació, la seva potestat de participar a la política. S'entén? Lluís, sisplau. I per què era possible això aquí a Catalunya, aquest sistema representatiu? Doncs perquè Catalunya formava part de la monarquia hispànica. I la monarquia hispànica era un model de monarquia composta.
I què es caracteritzava aquesta monarquia composta? Doncs que estava formada per tot un seguit d'estats o territoris que havien estat aglutinats sobre un mateix paraigua d'un sol rei, en el nostre cas de la Casa d'Àustria, però que conservaven els seus privilegis. Per exemple, la monarquia hispànica tindríem l'estat de Milà, tindríem Flandes, tindríem Nàpols i tindríem la corona d'Aragó, de la qual formava part Catalunya. I aquests territoris tots van conservar els seus privilegis tradicionals, les seves lleis, els seus costums, i això es respectava. O sigui, la monarquia composta, la monarquia dels Àustries, amb els seus problemes i les seves discussions, respectava aquesta diversitat. S'entén, Això seria el model hispànic, la monarquia composta. La monarquia parlamentària, quina seria el cas més paradigmàtic? Anglaterra, en la que el rei estava sotmès al control parlamentari, al control del Parlament. També tenia alguna de composta, Anglaterra tenia Gal·les, tenia Irlanda, tenia Escòcia, però bé, el definim com una monarquia parlamentària. I l'electiva, què seria l'electiva? El cas més paradigmàtic, el Sacre Imperi Romano-Germànic, el que ara diem Alemanya i Àustria, amb capital a Viena. I si us dic el nom dels Habsburg, encara us sonarà més, els Habsburg, que posteriorment se li va dir a l'Imperi Austro-Húngar, però això va ser posteriorment, ja de cara més al XIX. En aquest moment era el Sacre Imperi Romano-Germànic, en el qual l'emperador, sempre de la casa dels Habsburgs, això sí, era escollit per una sèrie de la dieta imperial, per una sèrie d'electors que tenien el poder d'elegir qui seria l'emperador. Per això li diem que era un model de monarquia electiva. I la república? Això no era una república com la que nosaltres volem, no era una república democràtica. Eren uns estats, uns petits estats que no tenien rei, però que estaven controlats per unes elits polítiques i econòmiques, famílies molt poderoses que controlaven. L'únic era que no tenien rei, però a vegades actuaven com si ho fossin. Per exemple, un cas molt interessant és el d'Holanda, que en realitat es deia la República de les 7 Províncies Unides. I allà hi havia una família que es deia els Orange-Nassau que controlaven tot el cotarro. Vull dir que no era un sistema democràtic, no ens confonguem, encara que no hi hagués rei. També tenim Gènova, una altra república important, o per exemple Venècia també. Això grinyola, No hi falta algú aquí? Algú se li acut? Aquí falta algú, Molt bé. Diapositiva, Lluís, sisplau. Com et dius, que me'n recordo? Pep. Qui era aquest tio, Pep? Lluís XIV, el rei Sol. I què representava aquest tio a nivell polític, a nivell de model polític? El que ens ha dit el Pep, la monarquia absoluta. Aquí ni privilegis ni punyetes, Aquí mano jo i poca diversitat. És molt important que tinguem en compte el paper de Lluís XIV a Europa, perquè l'absolutisme es va estendre molt, va ser va provocar admiració perquè en aquesta època els reis el que volien era controlar els nobles de tot arreu, i els àustries també volien controlar Catalunya, el famós conde duque d'Olivares volia posar tothom a abolir a mitjans 17, a abolir tots els privilegis aquests. Retenim-lo, Lluís XIV, perquè és important. Passem a una altra diapositiva. Entrem ara sí a parlar ja, perquè fins ara no hem parlat de la Guerra de Successió. Parlem ara de la Guerra de Successió. Lluís, sisplau. Qui és aquest tan guapo? Aquest és que venen ganes de sortir corrents, com veus aquest. Algú ha dit Carles II? No ho ha dit ningú? Aquest era Carles II, el hechizado, li deien, que va néixer tarat. Ja se li veu, pobret. Va ser el darrer dels àustries espanyols, va morir el 1700, sense tenir descendència, i va signar un testament que diuen que va ser una mica manipulat, com que no hi tocava, i estava al llit de mort, i la facció de la Cort de Madrid favorable al partit pro-borbònic va aconseguir que aquest tio firmés un testament, en vez de firmar per un candidat de la Casa d'Àustria, que era la seva, el va firmar per un candidat de la Casa de Borbó, que era un francès, que era... en Felip V, Passa'm diapositiva, Lluís, sisplau. Aquí tenim el Felip V, el duc d'Anjou, que va esdevenir rei d'Espanya pel testament aquest que va fer Carles II. Però què va passar? Que Anglaterra, Holanda i l'imperi, l'emperador, el Sacre Imperi, no hi van estar d'acord perquè tenien por que un dia aquest senyor o un seu descendent pogués esdevenir rei de França
i d'Espanya sota la mateixa monarquia. Tenien por que els dos països haguessin quedat ajuntats i hagués hagut un desequilibri europeu perquè una potència com França i Espanya haguessin molt poderosa. I per la qual cosa, aquests tres països van apostar per l'arxiduc Carles d'Àustria, que era el fill segon de l'emperador Leopold, i es va declarar la guerra. Passa'm diapositiva, si plau, Lluís. A veure molt ràpidament una mica de cronologia de la guerra aquesta perquè ens situem. 1700, ja ho hem dit, mor Carles II i designa successor a Felip d'Anjou, Felip V, que esdevé rei d'Espanya. Els catalans, inicialment ho accepten, perquè tot Espanya ho accepta, perquè Lluís XIV tenia l'exèrcit de la frontera, com ha passat moltes vegades a la història, que quan s'ha hagut de prendre una decisió important, compromís de Casp, etc., sempre hi ha l'exèrcit castellà a la frontera, en aquest cas era el francès, que si no feu el que volem ja ho veureu. La qüestió és que els catalans accepten Felip V com a rei, també bàsicament perquè Felip V sabé, per consell del seu avi, era el seu avi Lluís XIV, no sé si ho he dit, era el net de Lluís XIV, Felip V accepta venir a Catalunya, jurar les Constitucions i convocar noves Corts. I amb això els catalans obtenen un reconeixement, etc., i ho accepten. Paral·lelament, a Europa es forma l'Aliança de la Haia, ja ho he dit. Anglaterra, Holanda i Àustria formen l'Aliança de la Haia. Esclata la guerra, i fins i tot l'arxiduc Carles és proclamat rei d'Espanya a Viena, autoproclamat més aviat. Però bé, tenim dos reis, dos contendents i una guerra a Europa. I què passa el 1705? A Catalunya, entre 1701 i 1705, es va articulant una oposició a Felip V. Ara explicaré per què es va articular aquesta oposició. De gent, unes elits polítiques, comercials, que tenien molta relació comercial amb l'aiguardent, molt important l'aiguardent a Catalunya, venien molt aiguardent a Europa, recordeu allò de Reus, París i Londres, que era on s'establia el preu de l'aiguardent a Europa en aquell moment, i això dels Borbons no els acabava de fer el pes per qüestions comercials. I aquestes elits també tenien molta relació amb la plana de Vic. A Vic hi havia partidaris de l'arxiduc Jaume Puig de Perafita, que tenia molta relació amb Tona, van ser propietaris del barri, un dels seus fills, Ramon, va ser rector del poble de Tona, ara també el veurem. Hi havia els Regàs, els Cortada, de Manlleu, tota aquesta gent va començar a conspirar contra Felip V. I què van fer? El maig de 1705 es van reunir a l'església de Sant Sebastià, Santa Eulàlia de Riuprimer, aquesta església que es veu anant a Vic, a dalt a la muntanya, es van reunir clandestinament allà i van acordar donar poders a dues persones perquè anessin a Gènova a reunir-se amb els representants de la reina d'Anglaterra, la reina Anna d'Anglaterra, per signar un pacte amb Anglaterra amb l'objectiu de facilitar que els anglesos, la flota anglo-holandesa, vingués a Catalunya i desembarqués i conquerís Barcelona i ocupés el país. A canvi, ells havien de portar, amb aquest pacte, 6.000 soldats, havien de reclutar 6.000 soldats per baixar a Barcelona i ajudar al desembarc aquest, cosa que efectivament es va produir a l'agost. A l'agost es va produir el desembarc aliat a Barcelona. I la gent, els vigatans, que li deien, els austriacistes partidaris de l'arxiduc, van baixar, es van aplegar a Vic i van baixar pel Congost cap a Barcelona per ajudar al desembarc. Passa'm diapositiva, que ara veurem on es van reunir aquesta gent. Perdoneu, que m'he oblidat d'una cosa, que us havia promès per què van canviar de bàndol els catalans. Una mica ja ho he dit, per què van apostar per l'arxiduc? Bé, per alguns incompliments constitucionals del rei Felip V i del seu virrei, el virrei Velasco, bàsicament l'expulsió d'un ciutadà honrat de Barcelona que era d'origen holandès, que es deia Arnold de Jager, un personatge molt conegut. Com que era holandès, el rei Felip V el va expulsar, contradient les constitucions catalanes perquè era ciutadà honrat de Barcelona i no se'l podia expulsar. Altres coses. El nomenament de virrei sense que el rei encara hagués jurat les constitucions. El control de les cartes, el control de la correspondència. Bé, no ens allargarem ara. Tot un seguit de coses que van fer que aquests austriacistes comencessin a desconfiar d'aquest absolutisme dels Borbons. Per això ho deia que l'absolutisme hi tenia un paper important aquí. Felip V s'havia educat a la cort de Versalles, era net de Felip IV. No li cabia al cap que a Catalunya hi haguessin privilegis, hi haguessin gent que li contradia, que a les corts, quan es va convocar corts, el dissentiment, que és una cosa que tan sols un membre de les corts dissentís d'algú es paralitzava tot. O sigui, els francesos que acompanyaven el rei literalment al·lucinaven amb Catalunya. Però com pot ser que aquesta gent tinguin tants drets i tants privilegis? Bé, els catalans van començar a desconfiar perquè, evidentment, el rei Felip V va anar intentant, a través del seu virrei, el Fernández de Velasco, laminar una mica aquests privilegis.
Entre altres coses, el rei Felip V va concedir molts privilegis comercials a mercaders francesos, cosa que va molestar molt aquella elit comercial que us deia abans de l'aiguardent, que comerciava, perquè les constitucions catalanes garantien el lliure comerç. O sigui, tot era una altra infracció contra les constitucions. Aquests tios, aquests que apostaven per l'Arxiduc d'Àustria, bàsicament el que tenien estaven enlluernats pels models parlamentaris anglesos i holandesos i pel model comercial. Holanda els enlluernava molt, perquè Holanda era un país petit que va esdevenir una de les potències més importants d'Europa del moment. I això aquests austriacis estaven enlluernats amb Holanda i amb Anglaterra. I després també hi havia un sentiment antifrancès molt important. Mireu, durant tota la segona meitat del segle XVII i sobretot a partir de la dècada dels 60, que va ser quan Lluís XIV va esdevenir major d'edat, Lluís XIV va aplicar una política molt agressiva a Europa, molt invasiva. Volia acumular territoris, i sempre estava en guerra contra Espanya, pels territoris de Flandes, etc. I cada vegada que escaltava la guerra entre França i Espanya, els que pagaven el pato eren els catalans, sobretot els de la frontera. Per què? Per fer obrir fronts de guerra, França envaïa Catalunya, i a la Cerdanya, a l'Empordà, els pobles aquells sempre els passaven per als francesos allà a sang i fetge. I fins i tot la més important d'aquestes guerres va ser la Guerra dels 9 anys, cap a la dècada dels 90 del segle XVII, amb la qual van arribar molt més lluny, cap a la Garrotxa, cap a Osona, a Vic, vull dir que va haver-hi un sentiment de ràbia contra els francesos molt gran, que va contribuir molt, molt, a aquest sentiment antifrancès de rebuig al rei Felip V i de favorable a l'arxiduc Carles. Bé, doncs ara ja us he explicat les raons d'aquest canvi, que són importants, d'aquest canvi de rei. Molt bé, l'arxiduc Carles esdevé Carles III de Catalunya, ve aquí, obre constitucions, aprova unes noves constitucions i esdevé el rei dels catalans. Passa'm diapositives, sisplau. Però abans d'això, ara anem a veure, una mica abans d'això que el rei arribés a Barcelona, alguns aspectes en els quals ara ja entrarem un altre cop a veure Tona com intervé amb la guerra de successió. Lluís, sisplau. A veure si aquesta s'entendrà bé, perquè aquesta tinta està molt correguda. Això és una carta que els diputats de la Generalitat de Barcelona van enviar al rei Felip V el juliol de 1705. Anem a veure què li deien. Lluís. Això ho deien els diputats, en el rei. Ha sobrevingut l'accident d'haver-se Puig, Regàs i Sosecuaces conferits en el lloc de Tona. O sigui, aquell Puig de Perafita, el Regàs, Cortà de Manlleu, es van agrupar tots a la comarca amb la intenció de baixar a Barcelona a contribuir al desembarc aliat, que he explicat abans. I es veu que es van reunir a Tona, tu. Es van aplegar tots els vigatans, es van aplegar a Tona, que dista una llegua de la ciutat de Vic la nit del dia 20 de juliol de 1705 per a fer allí sos designes. O sigui, es van reunir tot l'exèrcit, per dir d'una manera, dels vigatans, els voluntaris i tots armats, aquí, gent armada cap a Barcelona per contribuir al desembarc aliat. Doncs es veu que es van reunir a Tona, d'on s'encaminaren els hostalets de Balanyà, hostalets de Balanyà, ara en diem Balanyà, prenent la marxa per lo camí real, encaminant-se al Congost, on feren pausa el dia 21. Bé, simplement la curiositat, ens apareix Tona en un document que ens diu que el cos armat de l'austriacisme, els vigatans, es van reunir a Tona, agrupat a Tona, i després d'allà van anar cap al Congost, on van tenir enfrontaments amb els homes del virrei Velasco i van aconseguir baixar a Barcelona i finalment els aliats van aconseguir ocupar la ciutat, desembarcar l'arxiduc i nomenar-lo allà rei dels catalans amb el nom de Carles III, com ja us he dit. Aquí tenim el petit paper, la petita contribució que va fer Tona. Va deixar els terrenos perquè es reunissin. Algo és algo, no? Lluís, això és un llibre d'un famós historiador que es diu Narcís Feliu de la Penya, publicat en 1709, sobre la història de Catalunya. I amb el tercer dels volums, això va ser prohibit i requisat per Felip V, després de 1714 el van requisar. Lluís, gràcies. Veiem a veure què diu sobre el tema aquest del que parlem. A 20 de julio ya se hallaba Jaime Puig de Perafita y sus dos hijos, Francisco y Antonio de Cortada y Carlos Regás, unidos con Josep Moragas, Josep Antonio Martí, Juan Bautista Martí, Josep Moragull, Bernardino Estebanell, el teniente de caballos Miguel Gallard, el capitán d'infanteria Manuel Boscà. Tots aquests noms són personatges molt coneguts que després fins i tot van participar en el setge de Barcelona de 1714.
I Narcís Feliu de la Peña ens explica que aquesta gent es va reunir per baixar cap al Congost, i ens diu: con algún número de paisanos, asistiéndoles en cuanto importaba para lograr el deseado fin, el doctor Lorenzo Tomás y Costa, rector de Santa Eulàlia de Riuprimer, el doctor Ramón Puig i Sorribas, rector de Tona, fill de Jaume Puig de Perafita, i don Francisco Ferrer, rector de Viladrau. O sigui que, a més, van baixar aquests 3 capellans. Això de dir asistiéndoles, jo interpretaria que és més per assistir-los en qüestions religioses, com de confessar els ferits o el que fos. Tot i que hi ha un debat obert sobre si realment els eclesiàstics, els rectors, van agafar les armes per participar a la Guerra de Successió. Això és un debat obert que hi ha, i hi ha alguns casos que sembla que sí que hi va haver-hi més d'un capellà que va empunyar les armes, però bé, això tampoc és el tema que avui ens ocupa. Aquí ens parla dels fills de Jaume Puig de Perafita, a més del Ramon, rector de Tona, hi havia el Francesc, que va ser mort a Berga, era governador de Berga el 1713, si no m'equivoco, per una revolta pro-borbònica que hi va haver. I l'Antoni es va exiliar a Viena després de 1714 i va acabar lluitant a les files de l'imperi, de l'exèrcit imperial. I va morir, crec que... no recordo on va morir exactament, però bé, va morir a l'exili. Aquesta gent, els Puig de Perafita, com ja us he dit, tenia una certa relació amb Tona, fins i tot el Ramon era rector, que vam tenir reconeixement que li vam fer al 1714 de plantar aquell roure allà a la rotonda aquella d'allà a prop del Camp de les Lloses. Això és el que ens diu Narcís Feliu de la Peña sobre Tona. Lluís, això és un altre document de l'època, és una relació, se'n diu una relació, seria la premsa de l'època, una relació impresa que conté el diari del viatge que va fer el rei Carles III, l'arxiduc Carles d'Àustria, cap a Girona, el dia 8 de gener de 1710. Va fer un viatge pel país, cap a Girona, després va venir cap a Vic. I va quedar recollit en aquest full imprès, que això era com els diaris de l'època, circulava com si fos un diari. Veiem un fragment d'aquest diari. El día 22 de gener de 1710, después de haber oído misa en la parroquial, es refereix a l'església de Santa Coloma de Centelles, salió su majestad de Centellas a las 9 horas gozando de la campaña y de lo feliz del día, que bizarreó el sol con la serenidad cumplida, y sin que viento alguno la turbase, y aunque quiso un accidente de resbalar el caballo de su majestad, desgraciar la jornada, no dejó de ser feliz, porque preservó a su majestad de suerte que, examinado el daño, fue, a Dios gracias, ninguno. Y montando a otro caballo, entró a las 12 de mediodía a la ciudad de Vique, con indecible proclamación del pueblo. Segons aquest document, aquesta relació, el rei Carles III va caure del cavall, no ens diu exactament a on, però sí que ens ho diu un altre historiador, molt millor que aquest altre, que es diu Francesc de Castellví. Passem diapositiva. Que aquest sí que era contemporani, també era contemporani dels fets, va lluitar a la Guerra de Successió, es va exiliar a Viena i que, com va ser allà, va escriure una història sobre la Guerra de Successió. Aquest document manuscrit està a l'Arxiu de Viena, a l'Arxiu d'Estat de Viena, però s'ha transcrit i s'ha publicat, s'ha editat. No tinc l'original, però us he posat el fragment, que diu: «Pasó el rey después a Gerona y de allí a Vic. Era la estación rigurosa y aquel terreno el más frío de Cataluña. En las cercanías de Tona se halló helado el camino, los caballos sin prevención de clavos para precaver el riesgo. Resbaló el caballo del rey, recibió una contusión en el pie izquierdo. Fue leve y mayor fue el susto y zozobra de su corte. Se ocultó a la reina». No li van dir a la reina, María Cristina de Brunswick, no li van dir que havia caigut el cavall. Y llegó a Vic y se singularizó como Gerona, con magníficos aparatos, refrescos, festejos públicos, comidas, tal. Bueno, doncs Francesc de Castellví ens precisa més que el rei en realitat va caure prop de Tona. Ens fa justícia, el Francesc de Castellví. Aquí el que ens hauríem d'imaginar és una comitiva real que devia ser impressionant, el rei acompanyat per les Reals Guàrdies Catalanes, no sé, podien anar 3.000 o 4.000 homes i cavalls, entrant pel carrer Nou, per la banda de la Font Torneda, travessant per la plaça de l'Hostal, baixant pel carrer, passant pel Cas Major i cap a la Farola que fa baixada. O sigui, la gent, jo me'ls imagino, això m'ho imagino jo, la gent allà, una expectació, tots allà als carrers, vitorejant el rei, devia ser una... Vamos, que a mi m'agradaria poder ficar-me a la màquina del temps i poder-ho veure, no? Perquè devia ser un espectacle en aquell moment com una final de la Champions, això,
devia ser, vull dir, algo espectacular. Bé, una curiositat, diguem-ne, bona o positiva de la guerra de successió a Catalunya. Passem ara a veure una de negativa. A l'època moderna, ja des de molt abans, quan els exèrcits van començar a créixer, sobretot a partir del segle XVI, va haver-hi un gran problema, que és que quan viatjaven no sabien on dormir. Com que no hi havia casernes, ni hi havia castells grans per tot arreu, s'allotjaven en cases particulars, els soldats, sempre a casa dels pobres, a casa dels pagesos. I els hi robaven, els hi fotien... Tot i que les constitucions ho estipulaven, només estaven obligats a donar llum, llit, foc, vinagre i sal, si potser me'n descuido algun, en realitat els soldats prenien tot, robaven, violaven les dones, i això va provocar molts escàndols. Fins i tot la guerra dels segadors, la que hem vist al principi, de 1640, el corpus de sang, una de les causes principals, va ser el malestar creat pels allotjaments. Les constitucions regulaven els allotjaments, però bé, tot així anava com anava. Veiem què va passar a Tona. Que a los 5 de febrero de 1711, entre las 8 y 9 de la noche, llegó al lugar de Tona el coronel don Antonio de Clariana con su regimiento y se alojó a las casas de dicho lugar sin boletas, siendo conocidos dichos soldados ser de dicho regimiento por la divisa arriba dicha. La divisa que es refereix és la casaca que portaven una banda groga, que els reconeixia com a regiment de cavalleria de les Reals Guàrdies Catalanes. I això que ens diu, es veu bé aquest document, perquè no està tan ben fotocopiat. Això que diu de simboletes, allò que us deia que estava regulat per les constitucions, quan hi havia allotjaments, als soldats se'ls donava a cada un paper imprès, a vegades no era imprès, a vegades era manuscrit, ho donaven als jurats, que posava a cada paper aquell soldat a quina casa havia d'allotjar-se. O sigui que es feia de forma ordenada, que no fos allò campi que pugui. Bé, doncs aquests soldats van arribar a Tona sense boletes i es van allotjar de la manera que els hi va donar la gana. Veiem la següent diapositiva. Hallándose en dicha ocasión las puertas del lugar cerradas, los soldados de dicho regimiento rompieron, descerrajaron y abrieron con violencia muchas de dichas puertas, entrando dentro de dichas casas con motivo de alojamiento. O sigui, com que s'havia fet sense butlletes, campi qui pugui, els soldats van fer el que els hi va donar la gana. La gent havia fugit per por ja de la invasió dels Borbons, de l'exèrcit borbònic que venia pel nord, i aquest era l'exèrcit imperial, el que els havia de defensar, Aquest era l'exèrcit de Carles III, aquest exèrcit. O sigui que això dels allotjaments ja ho tenia, això. Feien més mal a l'exèrcit propi que l'enemic, perquè l'enemic passava un lloc, matava uns quants, cremava i fotia al camp. Però és que els altres s'hi quedaven i anaven vivint del cuento. Vull dir que a vegades era pitjor el propi que l'enemic. Bé, doncs ja ho veieu. Els soldats, sense butlletes i sense cap mena d'ordre, van ocupar les cases que van voler. I van fer més coses encara. Lluís, això us he dit, és un procés, és un judici, i això que es diu aquí és el que expliquen els testimonis. I em van explicar moltes de bestieses comeses pels soldats. I només us n'he posat unes quantes perquè si no acabaríem a la una. En la casa de Gabriel Cellas, diu aquí, de dicho lugar, dichos soldados de dicho regimiento se llevaron algunas cosas y muebles de valor de un doblón. Unos calzones, unas espuelas, lenguanisas, butifarras, se van a emportar, y otras cosas. Y a vista del mal modo con que les trataban dichos soldados, se fueron de casa. O sigui, els habitants, el Cella, la família Celles, que hi eren, veure com estava malament, van fotre el camp. Lluís, sisplau. Això és una de les coses, van fer més, van robar moltes més coses, però resumim una miqueta. Que dichos soldados de dicho regimiento descerrajaron, rompieron y abrieron una arca cerrada con 3 cerraduras y 3 llaves del común de dicho término, de Tona, que estaba en la casa de dicho común. O sigui, la casa del comú, el que seria l'Ajuntament, que en aquell moment estava a la plaça Major, també hi havia la carnisseria. I allà hi havia on es reunia el Consell i es veu que tenien una caixa amb 3 claus, 3 panys, molt comú a l'època, Quan hi ha les caixes, els pobles, les caixes on hi havia els diners i coses importants, hi havia 3 panys i 3 claus i tenien la clau 3 persones diferents. De manera que un de sol no podia obrir la caixa. Una altra mesura de seguretat. Doncs es veu que els soldats la van obrir, aquesta caixa, I què en van treure? De donde se llevaron algunos papeles, autos y las bolsas con los rodolines. Allò que hem vist abans de l'ensaculació. Las bolsas con los rodolines. De las extracciones de los oficios de dicho común. De clavarios, jurados, baile, oïdors de cuentas i consejo, que en totes eren 11 bolses. Allò que parlàvem abans de la insaculació, del sistema d'elecció de càrrecs, els soldats van portar les bosses amb els rodolins. No sé què en devien fer, però bueno. Seguim, Lluís.
Y al irse dichos soldados de dicho regimiento, de dicho lugar de Tona, el día 9 de febrero, em penso que posava el dia 5, 4 dies després, arribaven el 5, marxen l'11, marxen el 9. Prendieron fuego dichos soldados a 3 casas de dicho lugar, que a no ser la prompta providencia de los naturales a apagar dicho fuego, le hubieran quemado dichas casas y muy contingente las del lado de aquellas. O sigui que a sobre de robar, extorsionar i fet això van cremar 3 cases. I això era l'exèrcit que ens havia de defensar. Bueno, perquè veieu com anaven les coses. Però bueno, durant la Guerra Civil, i ara això tampoc toca ara, també van rebre de tots bàndols, vull dir que ja ho sabem. A Catalunya, què va passar l'endemà de la guerra? Es va militaritzar el país. Després de l'11 de setembre, la caiguda de Barcelona, el país va quedar ocupat pels militars. Uns 30.000 soldats borbònics van quedar permanentment a Catalunya per controlar el país. El virrei va ser substituït per un capità general, un càrrec que va durar fins al segle XIX. El màxim càrrec del país és el capità general, un militar, amb tots els ets i uts. Es van suprimir les institucions, això ja ho sabem, ho he llegit moltes vegades, simplement ho recordem. I ara anem a Tona després de 1714. Pots tornar a passar. Bueno, aquí tenim una carta del senyor Rafael Cortada, president de la Junta Real de Govern de Barcelona, l'organisme que va substituir el Consell de Cent provisionalment, que és d'11 de gener de 1716, o sigui, 5 dies abans que el rei a Madrid promulgués el decret de nova planta. I aquí el que fa el de la Junta és enviar-li al capità general, una llista dels homes de Tona que són susceptibles de ser nomenats per ocupar els càrrecs. Però veiem el que diu el Rafael Cortada de la Junta de Govern Real de Barcelona, el que diu en el capità general. Diu, la Real Junta, excelentísimo señor, la Real Junta pasa a manos de vuestra excelencia la adjunta relación de los sujetos que consideran más idóneos y hábiles para el gobierno económico y político del lugar de Tona, proponiendo a vuestra excelencia, en defecto de buenos, los que son más pacíficos y han sido menos malos. Té a la marinera, los capaces de ser empleados. O sigui que, en defecte de buenos, t'envio aquesta llista dels que que durant la guerra s'han portat més o menys bé, no han sido menos malos. Anem a veure la llista. Passa'm, Lluís, sisplau. Tenim lista de los sujetos que la Real Junta considera más a propósito para el gobierno económico y político del lugar de Tona. Per jurats. Recordem, aquí encara es deien jurats perquè encara no s'havia aprovat el decret de nova planta. Faltaven uns dies però encara no s'havia aprovat. Damià Pedrós, Segimon Fontordera i Josep Estevanell. Per ajuntament o consejo, consell. Els mateixos 3. Damià Pedrós, Segimon Fontordera, Josep Estevanell i Francesc Oller, que aquest havia sigut de Collsuspina, Francesc Oller, possiblement. Que continua la llista. Francesc Prat Subarroca, Josep Castellà i Sabell, Pere Prat, Ramon Vendrell, Josep Moles, Jaume Roca, Josep Puig Vendrelló, Josep Riambau menor, o sigui, hi havia el pare i el fill, Josep Riambau, el menor vol dir que era el fill, que es deia igual que el pare, Joan Segalés, Josep Planelló de Baió, em sembla que d'aquí, i Francesc Camps. Segur que n'hi ha algun d'aquí que potser és descendent d'aquests, No ho sé, podria ben ser, Bueno, aquests són els que eren menys malos i que van ser proposats per estar a l'Ajuntament, per governar el poble. Lluís, sisplau. I n'hi havia un altre, que era el receptor del dinero del término, que assumiria les funcions de clavari, que era el Joan Vall-Llovera. Passem a un altre document. Això és un altre document que mostra, que il·lustra, això que us he dit de la fi aquesta de la insaculació, d'allò de l'elecció de càrrecs per sort, que tothom tingués accés als càrrecs, de com això es va veure modificat completament a partir de la imposició del model borbònic, del model absolutista borbònic. Això és una carta que el marquès de Castel Rodrigo, el capità general, la màxima autoritat del país, envia a la Real Audiència, que era el seu òrgan consultiu en aquell moment, de justícia i consultiu, i li diu el següent. Diu, Barcelona, 17 de noviembre de 1718, el marqués de Castel Rodrigo, a la Real Audiencia de este Principado, participándome el corregidor de Vic, que los regidores del lugar y término de Tona y Collsuspina le han dado cuenta de haber muerto Ramón Vendrell, Pelaire, un paraire que se dedicaba a la llana, uno de los 5 regidores que últimamente, estamos en 1718, que últimamente se nombraron para dicho lugar y término, le prevengo a la Real Audiencia a fin de que en esta inteligencia pase a hacer el nombramiento de otro sujeto en lugar de dicho difunto, del difunto. Barcelona, novembre de 1718. O sigui que el capità general diu, Real Audiència, agafeu un tio i aquest, o sigui, a dit, nomenaments a dit. Ja us dic, fora
tema de representativitat, insaculació, tot això, fora. Lluís, sisplau, ja acabem, Sembla que s'està fent pesat, això, Bueno, i finalment, una altra cosa important. Allò que parlàvem del carreratge, aquell privilegi que va concedir Martí l'Humà a Tona el 1401, carrer de Barcelona. Una de les coses és que la justícia, Tona estava sotmesa a la justícia del veguer de Barcelona. Doncs aquí, això és 1714, 27 de novembre, ens diu, o sigui, és poc després de la caiguda de Barcelona. Salvador Pras i Mates, secretari de la Junta, Real Junta de Govern de Barcelona, l'organisme provisional que va assumir el poder a Barcelona després del setge, escriu aquesta carta als jurats de Tona i els hi diu, a los jurados de la vida de Tona, i què els hi diu? Diu, habiéndose visto en la Real Superior Junta de Gobierno y Justicia de esta ciudad de Barcelona y Principado de Cataluña, la representación que vuestras mercedes han hecho a don Josep de Viladomat, veguer de esta ciutat, o sigui que els jurats de Tona van fer una consulta en el veguer de Barcelona, sobre si debían vuestras mercedes obedecer o no al veguer de la ciudad de Ique respecto de hallarse esa villa de Tona por real privilegio de la dependencia del veguerío de Barcelona, ha resuelto la Real Junta que por ahora y hasta en otra orden vuestras mercedes obedezcan y den entero cumplimiento a las órdenes que por Antonio Vila de Prats y Saleta, veguer de Vic, de la ciudad de Vic, se les dieren por convenir así al Real Servicio lo que de orden de la dicha Real Junta participa a vuestras mercedes para que cuiden de su puntual observancia. O sigui, què ordena el secretari de la Junta? Que deixin d'obeir el veguer de Barcelona, com dictava el privilegi de Carratge Tona, i a partir d'aleshores obeeixen el de Vic. Què és això a la pràctica? Què suposa això a la pràctica? Que amb aquest paper es fulmina literalment a la pràctica el privilegi de carreratge que Tona havia obtingut del rei Martí l'Humà al 1401. I ja no se'n parla més. S'ha acabat el carreratge. Lluís, sisplau. Bueno, fem una recapitulació. Doncs. Canvis a l'organització municipal a partir de 1714. Evolució dels consells, els jurats passen a ser regidors, el consistori rep el nom d'Ajuntament, reforç de la figura del batlle, el batlle sí que després comença a tenir més paper, continua sent la policia i la justícia, però intervé més en els afers de l'Ajuntament, els afers del dia a dia. Per això aquí, al llarg dels anys, la figura del batlle ha acabat sent la de l'alcalde. Els regidors i batlles són nomenats a dit, fora en circulació, i la supressió dels oïdors de comptes. Què vol dir això? Que a partir d'aquest moment ningú controla la caixa, ningú controla el que es gasten. S'anomenen els d'això a dit, o sigui que si abans hi havia una representativitat, hi havia una certa democràcia, a partir d'aquest moment els ajuntaments comencen a ser elitistes, manen els que tenen diners, manen els que són més fidels a Felip V, favoritismes i molta corrupció. O sigui, els ajuntaments borbònics van esdevenir un cau de corrupció que ningú controlava i un autèntic, ara en diríem, escàndol. Lluís, sisplau. Conseqüències per Tona de la Guerra de Successió. Tenim constància de 6 individus que van lluitar a la Guerra de Successió en el bàndol austriacista, tonencs, que eren Joan Riambau, Pere Bonau, Pau Armadans i Josep Sabater. Tenim constant, perquè van estar ingressats durant la Guerra de Successió a l'Hospital, figuren a les llistes d'ingressats, de soldats ingressats de l'Hospital General de Barcelona. El que ara és Santa Creu, ara és la Biblioteca de Catalunya. Si no heu anat mai, us ho recomano perquè és un edifici espectacular, un gòtic espectacular. Sisplau. Però n'hi van haver-hi 2 que van tenir pitjor sort i que podríem dir que van ser pèrdues humanes tonenques de 1714, que van ser el Francesc Bernet, mort a Sanaüja a la Segarra el 1712, amb un enfrontament entre els austriacistes imperials i els borbònics, i en Quimón Aguilar, executat el 1713 a Torredembarra, quan els austriacistes van intentar conquerir Tarragona, just després, poc abans del setge de Barcelona. Bernet i Aguilar, del Bernet i de l'Aguilar. No sé si eren família d'aquests masos o d'aquestes cases, però aquests 2 són els que coneixem que van ser pèrdues humanes tonenques de 1714. Ja acabem, conclusió. Lluís? Així doncs, què van perdre a Tona el 1714? L'organització a Tona i a tot arreu, però parlem de Tona ara. Organització municipal autòctona, elecció de càrrecs per insaculació, un accés obert a la petició política dels pagesos, els fusters, aquesta representativitat, això ho van perdre. El control sobre les institucions, allò que us deia, van suprimir els oïdors i allò ja ningú controlava qui gastava els diners. Els privilegis històrics, en el cas nostre, el carreratge,
el més important, a banda d'altres, perquè és el més important, i aquí faig aquesta pregunta i ho deixo una mica a l'aire, que si possiblement vam perdre també una mica de democràcia. Canvia, Lluís. Doncs ja està. Moltíssimes gràcies.